Veo, Marco, ¿qué tal? ¡Vamos, voy! ¿Qué dios, chato? Que vinc amigat, eh? Va, que vinc a convidar-te a fumar, tio. Que m'hem deixat, tio. M'he trobat a la dona jo ara aquí baix. Ha tocat la trompeta un rato. Ep, podes o no? Sí, sí. S'estan donant la mà, com a l'altre partit, aquell. A la barba, no? Però això a mi no em va bé, tio, perquè després me passa de 15 minuts i haig de pagar un missatge del Google per poder penjar tot el vídeo. Clar. Gerai! Retalla més, escapses, pum, pum, pum. Només fora les jugades del gol nostre. El gol dels altres ho treu. El gol dels altres ho treu tot. Però no veus que és un niño de 3 anys? I tu tienes 7, eh? Com si jo te pego a ti? Tu lo verías bien? Un visió panoràmic avui. Aquest camp és difícil. Ah, és les dimensions del camp de futbol, no? És difícil jugar. Llavors la posem puntes cada dia quan hi ha. Perquè és molt difícil. Perquè és molt difícil. Perquè és molt curt. Que li té cama, fas una mica d'ample. Que no és ample. Que fas un pla d'ample. Va, corre, comenta el fútbol i estàs aquí en medio. Va, corre! Fuera! Va, por aquí. Estava... Va, va, anem. Va, sopa. Aquí no, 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 que ya me ha acabado. Va, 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 ¡Vamos!
¡Venga! ¡Venga!
¡Atento, portero! ¡Encima! ¡Ahora! Parte! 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 Par
¡Hace puñetas!